Abans de començar, direm que aquesta ruta és per persones amb poca mobilitat o que no puguin caminar gaire, ja que lo seu és partir de Rupit tot seguint la ruta de les fonts a peu. Bé, doncs, dit això, continuem. Per arribar-hi, venint de Can Tonigròs direcció a la Vall d'en Bas, passarem pel desviament de Rupit, el del càmping, i el següent a la dreta ens desviarem cap a una pista. Passarem una portalada i després de travessar el torrent Mal, a la dreta veurem un lloc per aparcar, entremig dels arbres. Ben aparcat el cotxe, a l'altra banda de la pista veurem un camí, el qual prendrem per poder arribar al nostre destí. No hauran passat 200 metres d'on hem deixat el vehicle, que ja a l'esquerra del camí veurem el complex de la font, amb la seva resclosa i la piscina gran. Un xic més amunt, també a l'esquerra, trobarem una portella per entrar-hi dins. I a baix del corriol a la dreta hi veurem la font de la guitarra nova, perquè com podreu veure, dins d'aquest espai hi trobarem dues fonts, una més nova i l'altra més antiga. Aquestes dues fonts estan separades per unes escales que pugen cap a un berenador, el qual veurem seguidament. Aquí tenim la font de la guitarra vella, que té un banc de pedra a cada costat, a l'igual que l'altre, però ha perdut el broc. Tal com he dit abans, a un nivell superior al de les fonts hi ha un berenador, que varen construir els senyors de la finca de la Fontana per organitzar-hi berenars amb la família o amics. Al costat de tot això hi baixa el torrent Mal, on degut al seu desnivell s'hi formaven unes piscines naturals. Els senyors de la Fontana varen aprofitar això per canalitzar-lo i esglaonar-lo, tot formant un grup de petites piscines que acabaven en una de grans sostinguda per la resclosa. Tot aquest complexe està aquí perquè a principis del segle XX una família benestant de Barcelona, la família Fontana, venien a estiuejar cada any a Pruit, i aquests varen condicionar dins la seva finca tot aquest meravellós espai. Per això cal recordar que som dins d'una finca privada i cal tractar-ho tot amb respecte. Vaja, com si fóssim al mig del bosc, ho hem de deixar tot ben net i, a ser possible, millor del que ho trobem. Un pic vist, tornarem sobre les nostres passes cap al cotxe i, esperant que us hagi agradat, ens veurem a la propera. Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.